Bones de tots, aquí Rural Català, i aquí us porto un vídeo, una MOAB amb la PKP Peixanet, una grandíssima MOAB, en la meva opinió, ja que no me l'esperava per res del món. Tàctica per equipos va confirmar d'Arcaden. Vaig començar amb una altra arma, me van matar dos cops, bueno, ja n'havia matat alguns també, m'havia anat no malament, però m'havien matat. I dic, me posaré aquesta metralladora perquè molta gent s'ha fet MOAB amb aquesta, me sembla. O sigui, amics meus se l'han fet, youtubers grans he vist que també se l'han fet, no se l'han fet en cap altra ametralladora que hagi vist jo, aquesta és la que més m'han dit que s'han fet MOABs. I jo sempre portava l'L86 que m'havia anat millor, i me vaig posar aquesta arma i... A veure, no va malament, però has de jugar molt tàctic perquè camina super lent i tot. Ja veureu que... Aquí veieu aquest campero, però ja veureu que em moc per aquí enmig del mapa, cobrint els 5 llocs que em poden vindre. Em poden vindre per l'escala, com veieu, me'n poden vindre per allà davant, que és un punt de respawn a baix, me'n poden vindre per aquí a l'esquerra escalant, com ja sabeu, me'n poden vindre per al costat de C de darrere l'escala, i me'n poden vindre per on estic apuntant ara. O sigui, per 6 llocs me'n poden vindre, o sigui que encara que jugui tàctic, o sigui, he d'estar vigilant constantment per tot arreu, o sigui que és difícil vigilar, jugar tàctic i tindre 4 llocs pels que et puguin matar de darrere del costat d'on sigui. Per tant, si fiqueu comentaris de uah, tio, és que potser campeges massa o alguna cosa, no sé, penseu abans de dir-ho, mireu-vos millor el vídeo. Com veieu, surto per aquí, o sigui, la cosa té la seva complexitat, dic jo, perquè, com ja heu vist abans el campero, a veure, tampoc és que estigui molt tàctic, com veieu, és que m'estic 5 segons estirat i ja me torno a aixecar perquè passo, tampoc estem aquí, jo què sé, de camp i playa aquí estirats. I bueno, us volia treure un tema de... No sé si ho vaig dir en aquest canal o l'altre, la Rura 33. Un moment, aquí veieu, aquí estic jugant tàctic perquè em poden vindre per darrere. O sigui, jo cobreixo davant. Bueno, aquí tenia un que se'm volia muntar per darrere. Jo cobreixo a davant, però com veieu em poden matar per aquell lloc, per l'escala, per aquí i per allà i també per aquí, escalant, com ja us he dit. I clar, jo estic jugant però me poden vindre per 6 llocs. Campejar seria ficar-se en aquesta cantonada. O ficar-se en aquesta cantonada que té l'esquena coberta i només apuntes a davant. Això és campejar. Però tindre... Però que et puguin... O això també, mirant a l'escala. Però que et puguin matar per darrere per 4 llocs no és campejar. O sigui, campejar és que te passa el tio pel costat que ni et veu perquè estàs en una cantonada i tu mates per darrere, però jo aquí l'únic que estic fent és controlar el respawn perquè, o sigui, si jo sé que venen per allà em quedaré apuntant, no aniré allà a buscar-los i que em matin. O sigui, qui es queixa de que campeja? Sempre es queixa el que el maten, no? Per què serà? Per què serà? O sigui, clar, es queixa de que l'han matat en realitat. Doncs mira, tio, si t'han matat, t'han matat. No vagis aquí, campero, no, mira, campero, si està en una cantonada li dius campero i s'entén perfectament. Però si està aquí pillant respawn, dius, doncs hauré de trobar una manera d'esquivar-lo, no sé, aniré per l'escala, li fotré serradores, però no. Si la gent ve a saco i no pensa, doncs no és el meu problema, millor per mi. I ho aprofito i me faig la MOAB quan puc. O sigui, que així és de clar. A mi tàctica per equipos no és que m'agradi molt, ho vam posar aquell dia perquè només érem uns 4 i un amic va dir, doncs ja que som uns 4 fiquem-ho. I ho vam ficar, us porto aquest vídeo, ja sé, penjaré vídeos cada 2 dies, però ja sé que hi vaig penjar vídeo i avui en penjo un altre, però això és perquè m'aniré 3 dies a Roses, de vacances, entre cometes, no puc anar-hi més dies perquè estic estudiant carnet de moto de 125 i tal, i estic estudiant també això que tinc examen el dia 19, i he d'estar bastant a saco i no em puc aquí ara agafar vacances, no puc anar aquí de vacances dies perquè no. Vull anar a provar ja l'examen i poder-me treure el pràctic al setembre perquè fan vacances i ja poder anar amb moto de tranquis. I bueno, espero que us agradi aquesta MOAB. Aquí no sé si me fa un hitmarker amb un franctirador, no sé què me fa, però em vaig pensar, cago en Déu, i m'arriba a matar. I com veieu, amb l'escut antidisturbis s'havia unit un amic que estava jugant jo i aquell amic li va enviar un missatge, no, dient tu no matis almenys, vés-te'n de la partida perquè un porta ratxa, doncs el cabron, o sigui, el seu amic
Llagorreda portava ratxa i li diuen al seu amic: no ens matis que portem ratxa. Doncs el seu amic primerament es posa antidisturbis perquè ens costi més matar-lo. Molt bé, tio, cago en... Però després el tio es posa arma i es carrega Llagorreda del seu amic, se'l carrega del pal. Jo pensava, com me mati a mi, el denunciaré 100.000 vegades aquest cabron, que ja sembla que s'uneixen aquí. O sigui, vale, t'uneixes per jugar molt bé, tio, però... A veure, una MOAP amb la PKP no la fas cada dia, i si aquest tio vol anar per tu, te buscarà les 1001 per anar-te per darrere i per tot... per on pugui, i serà una putada perquè t'acabarà matant si fas servir el coco. Si fas servir el coco, si veus que un portarratxa, calcules més o menys cap on està, cap on deu estar mirant, i li vas una mica per darrere i ja està. Com veieu aquí vaig buscar aquests camperos, bueno, aquests camperos no, en particular aquest, que estava per allà, no sé, s'havia fet la casa seva o alguna cosa. Ja veureu que abans de fer-me el mort m'estan a punt de matar just quan me la faig. Ja pensava, merda, ja m'han matat i de sobte surt la MOAP i jo, uf, quina última batalla aquest al seu amic, quina ràbia. Fins i tot vaig tindre un dia un amic que es va unir i el tio es deixava matar perquè anava amb la mà del muerto. Es posava al teu costat, tu el mataves i ell explotava, el cabron. I t'ho juro que cardava una ràbia, tio. Tu el veies al costat, el disparaves, mano al muerto. Fins que no ens va matar 2 cops a cada un, no ens en vam adonar, el cabron. I, mare meva, tio. Hi ha gent que és ben bé que no sé pas què fa. Aquí, com veieu, ja la MOAP, tot vermell. Uah, la MOAP. Veig el meu amic saltant, la MOAP, sí. No, és que no me l'esperava per res una MOAP amb la metralladora. Sempre havia dit que va, jo no me la faré perquè és molt complicat amb la metralladora. Me la poso i me la faig i jo, hòstia, tio, això ho penjaré. Però vamos, ho penjaré com em dic Roure. Bueno, em dic Marc, en realitat. Em dic Marc, però el meu cognom és Roure, tothom em diu Roure, no sé per què, si és més fàcil de dir, es queda més a la gent, però segon, tothom em diu Roure, jo ja, si diuen Marc, jo no em dono per al·ludir, quasi bé. O sigui, sempre m'han de dir Roure. Clar que si després venen a casa meva i diuen Roure tenen un problema perquè es trobaran amb 4 persones i bueno, un cap. I això espero que us hagi agradat la partida, ja s'està a punt d'acabar. Us deixaré aquí amb la càmera final que em faré. Això és tot, 3 dies sense poder penjar vídeos, per això us penjo aquest avui, ja, el dia abans, i ja quan torni podré penjar-vos més vídeos. I bueno, us deixo aquí amb l'última càmera d'amor feta ja, sí, i això és tot, xaval, els deixem a 3 xapes, o sigui, 33, una pallissa, i fins una altra, xaval.